Doncs sí, l'inici de temporada amb dos partits consecutius a Montilivi crec que és un escenari que es repeteix de la temporada anterior, un escenari que convida l'optimisme, que crec que l'afició s'ha d'engrescar a venir a Montilivi les dues primeres jornades, la primera contra un nou vingut, un recent a la categoria, que vindrà amb l'energia d'un nou vingut. Convençut que és un partit en què el Girona hi té molt a dir, en què podem començar sumant els tres primers punts que ens donin aquesta empenta inicial. I la segona jornada doncs, contra un gran rival com el Real Madrid, en què tenim tots el record de la temporada anterior, en què vam aconseguir vèncer-los. Per tant, l'objectiu és repetir aquesta gesta i intentar doncs, fer feliç a l'afició. A mi m'agrada l'inici i el final que tenim, m'agrada començar a casa, a Montilivi, amb la nostra gent, amb la il·lusió que tenen per tornar a veure el seu equip jugar a l'estadi. M'agrada el rival perquè a priori és un nou vingut, un rival que si fem les coses bé estic convençut que tindrem les nostres oportunitats de vèncer, sempre amb el màxim respecte com ho fem aquí a Girona. I després doncs, el partit contra el Madrid és un equip molt poderós, que crec que és interessant que vingui a les primeres jornades perquè tenen molts internacionals i que segur que hauran pogut portat poques jornades de rodatge. Sí, visitar el Camp Nou a la cinquena, amb la mateixa línia que el Madrid, són equips que quan estan en plena forma és realment difícil derrotar-los. Crec que la jornada 5 tindrem les nostres opcions, a més amb l'experiència de l'any passat, ja no és un estadi nou per nosaltres, sinó que ja hi hem visitat un cop. Per tant, crec que el calendari, al final hem de jugar contra tots, però és veritat que rebre aquests equips tan poderosos a les primeres jornades pot ser que tinguem algun avantatge respecte a altres equips que s'hi enfrontin mitjana temporada. Bé, el fet que aquest any hi hagi la novetat de la Lliga Simètrica crec que ens obliga a tots a tenir molt més en compte el calendari. Segurament ara sabíem a la perfecció quin equip teníem a la jornada 1 i quin equip era la 19. Ara això canviarà, és una novetat, com a tota novetat ens fa una mica de respecte, però crec que per la competició segur que ho enriqueix, perquè al final a nivell d'una lliga mediàtica segur que hi té un punt més, però pels jugadors no té massa importància. Al final és una lliga en què haurem de jugar els 38 partits i jugar contra tots i fer el millor possible pel bé del Girona. Girona Valladolid! Girona Valladolid!